A rebre la nostra convidada d'avui, que és un dels grans nous talents del còmic i la il·lustració aquí, a casa nostra. Es diu Nadia Hafid i amb el seu còmic de debut ha rebut un premi de l'Associació de Crítics i Divulgadors de Còmics. I com podeu veure, ja ens acompanya. Nadia, bona tarda, moltes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos. Avui volem celebrar amb tu aquest premi que correspon a El Buen Padre, aquest primer còmic llarg que publiques, i déu-n'hi-do, per ser el primer que publiques, arribar i moldre. No sé quines sensacions reps d'aquest reconeixement tan precoç. No, estic molt contenta. A més, no m'ho esperava, perquè, clar, El Buen Padre va sortir just l'any passat, amb tot el que va succeir. Imagina't, sí, en quin moment. S'havia de presentar al Festival de Graf, de còmic d'autors, i, clar, no va poder ser. Però, bueno, durant tot aquest any he rebut molt bones crítiques i no puc estar més contenta, la veritat. Ja havia fet, anteriorment havia fet treballs de fanzins i tal, però, clar, és el meu primer còmic llarg. I amb aquest primer còmic llarg reps premis, el reconeixement de la crítica, i és un còmic que quan hi entres hi trobes tot de records d'infantesa, als quals hi accedim a través de diversos flashbacks. És així una mica, no? Viatgem una mica a la teva infantesa. Sí, perquè en aquest còmic el que jo pretenc és fer-me preguntes de quin pot ser el motiu pel qual el meu pare va decidir marxar i deixar a la família, no? Deixar-me a mi i als meus germans. I llavors exposo una sèrie de temes que, en el fons, són temes que problemàtiques que la societat té molt pendent, no? I que fins fa molt poc s'havien intentat com apartar una mica, no? Com que eren problemàtiques domèstiques, quotidianes, i que no se'ls havia pres la importància que tenen. Que quedaven com en la intimitat, no? Sí, exacte. Precisament la teva part de la teva intimitat és la que veiem aquí, en aquest llibre. Aquest, clar, no deixa de ser, llavors, material molt, molt sensible, no? Molt delicat. No sé, tu, en el moment d'abocar-hi tot aquest material aquí, si dubtaves o no dubtaves, com has decidit què explicaves, què no explicaves? Bueno, clar, em feia molta cosa que pensarien de la meva família, però també el que volia era una mica com agafar els records que creia que podien ser més contundents per explicar certes coses. I alhora, també gràcies potser al meu dibuix, que és un dibuix més fred, més exposar-ho d'una manera que no fos massa dramàtica o massa, no?, lacrimògena, però que ajudés a reflexionar, que el lector se sentís interpel·lat, també. Parles del teu tipus de dibuix. Realment és molt sorprenent, eh? Quan vaig obrir-lo per primera vegada, em va costar fins i tot decodificar una mica a l'inici com havia d'anar navegant a través d'aquesta història. Però és cert que després, ràpidament, li agafes el to, però has d'aprendre a decodificar les pauses, els silencis, el moviment de la història. És molt sorprenent, aquesta proposta que ens fas. Merci. No, a mi m'interessa molt el tema de lo no dit, no?, dels silencis, sí, que de lo que no s'escriu o el que no es parla s'interpretin moltes lectures. No? Això com a lector també trasllada una part de responsabilitat, no?, de processar tot aquest missatge i de codificar-lo bé. Sí, clar, com a lector demano que sigui pacient, no?, que s'entri a poc a poc i que es facin diverses lectures, també, per anar mica en mica, no?, desgranant-ho. Deies, aquest és el meu primer còmic llarg, però jo ja he fet feina abans amb diversos fanzins, però també en la il·lustració. La teva il·lustració ja és molt reconeguda. Treballes per mitjans com El País, El New Yorker, El New York Times, si no m'equivoco. Són dos terrenys diferents, el de la il·lustració i el del còmic. Tenen un punt d'unió, però estem parlant de dos llenguatges? Bueno, la manera de treballar, no. La manera de treballar, la veritat és que la treballo de la mateixa manera. Jo treballo a mà i llavors treballo amb els meus còmics i les meves il·lustracions. El que passa que, clar, en els còmics parlo de les temàtiques que a mi m'interessen o em preocupen, i en el camp de la il·lustració em deixo portar per les propostes que em fan, no?, els articles o la publicitat. I llavors jo he d'intentar resoldre amb imatges les propostes que em fan els directors d'art. I, clar, en el còmic sóc jo qui té el control. Avui estem parlant d'il·lustració, que crec que potser té un renom que tots tenim bastant reconegut. El còmic, per sort, està canviant, però potser sí que és cert, no?, que se l'ha tractat com un art una mica menor. Això està canviant. Sí, està canviant, i també perquè... Més aquí, encara. En aquest país tenim molta tradició, no?, de còmic. Exacte, i està canviant perquè gràcies a festivals com el Graf o les noves propostes del Saló del Còmic,
també gràcies a l'Associació de Crítics i Divulgadors de Còmic, que són els que m'han donat el premi aquest any, doncs està impulsant un altre tipus de còmic, també, que fins fa molt poc doncs, encara era molt desconegut i ara el pots trobar a la majoria de llibreries. Nadia, saps que ara t'enfrontes a un repte que és perfecte. Faig el meu primer còmic llarg, el publico, aconsegueixo èxit. I ara què? Ara... Doncs ara toca treballar. Cap on poses la mirada, tu, ara? Bueno, estic treballant en el meu segon còmic. Sí. Clar, cert que no, ara hi ha com una sense pressió, Sense pressió. Però bueno, també... O sigui, la veritat és que m'ha donat molts ànims i em sento molt recolzada i això és molt motivador, no? Perquè, clar, una treballa sola, jo treballo sola a casa i de cop i volta rebre totes aquestes paraules no, tan maques sobre la meva obra pues, em fa seguir endavant, em dona molta energia, la veritat. Nadia, volíem celebrar amb tu aquest premi per aquest El Buen Padre, aquest primer còmic llarg de Nadia Hafid, que t'agraïm moltíssim que avui hagis passat pel programa. Gràcies. Per explicar-nos-ho. Parlàvem de com concebem, de quina concepció tenim sobre el còmic. Per sort, crec que cada vegada en parlem més i aquí ens agrada parlar-ne tot sovint i que avui hagis passat per aquí pel Tot es Mou. Gràcies, Nadia. Moltes gràcies. Una abraçada molt forta.